dir-me on anem? Segueixi'm! Tant tu com jo sentim una mútua atracció. Marc, sóc una dona casada. Si fos així, ara series amb el Bobby. El Mark Grayson va posar un dels seus avions a la seva disposició, recordes? Però hi ha una cosa que no et vaig dir. Ell també hi anava.